I jo baixant d'aquí també vaig anar amb en Pardillos, que amb en Pardillos érem 65 a la classe, i no senties ni una mosca, perquè aquells calbots, deia, fotré un calbot, i no, no hi ha. I passava via, sí. 60 alumnes Sí, significa, si seixanta, no sí. sentiu una Re, mosca. re, re, allò. Allà es podia aprendre. Allà el que va voler va aprendre perquè era un gran mestre, en Pardillos, una gran persona i bé, vull dir, bé. Recorda, Josep, una classe com era, que feia una classe? Quan entrava, per exemple, al matí, quin horari feia? Després no Ah, no, sí, bueno, entràvem a les 9. sé. A les 9? Entràvem a les 9 fins a les 12. Sí. I la mitja part, quan, bueno, començàvem a anar perquè érem amb en Pardillos. Quan érem amb en Pardillos, la mitja part, ens feien sortir allà fora a jugar, però el senyor Gutzil del poble, que era en Mulet, tenia uns fusells de fusta i ens feien fer la instrucció des de Can Garriga, allà on hi ha el Dolbi ara. Perquè quan anaves amb un Pardillos, l'escola estava als baixos de Estava al l'Ajuntament. baix de l'Ajuntament, entrant a la dreta, i allà hi havia una pica, a mà esquerra, bueno, entrant, i en aquella pica, doncs, t'hi feia rentar les mans, perquè el que tenia les mans brutes allà no entrava, eh? Perquè el calbot el tenia segur, eh? Calbot i rentar-te les mans.